Argelers. Hi havia una mare que no tenia llet i el fill plorava dia i nit. Les mantes eren xopes i la mare, quan sortia el sol, enterrava el nadó a la sorra, deixant a fora només el caparró. La sorra li feia de manta. Jo estava embarassada i m'aterria la idea de parir en aquell camp. El dia que va néixer el meu fill, tothom es pensava que plorava d'emoció, però només jo sabia que plorava pel nen enterrat a la sorra d'Argelers. L'aigua no era potable i ens va provocar moltes diarrees i no hi havia lavabos. Quan algú li agafava un còlic, sortia corrents amb una manta sota el braç fins a arribar al mar, però a vegades no donava temps i l'espectacle era desolador. Cada matí només veiem centenars de mantes sota les quals s'amagava la gent per fer les seves necessitats. Mercè Domènech. Eulàlia Sàngeris. Lluís Martí Bielsa. Remei Oliva.